Famílies, benvinguts un dia més aquí al canal, que estem fent la setmana de Halloween. Com podeu veure, hi ha tot això superxulo. Avui anem a fer una corona d'aquest tipus, així. Vale, aquesta és la sirena, però l'anem a fer de Halloween. Aleshores, necessitarem una diadema, la que tingueu, sigui nova, sigui vella. Aquesta és molt fineta, però ja veureu que es pot fer exactament igual. Pegamento, jo el tinc així perquè a vegades es corre i per no tacar li poses aquí un plàstic i així no se'n va, per remenar, per fer mescles. El paper aquest d'encerat de cuina va molt bé quan fas coses de manualitats, perquè així, sobretot el pegamento, no taques la taula i no se t'enganxa, perquè si no a vegades poses paper de diari i després estàs i d'aquesta manera et queda superbé. Després necessitarem gasses. Vale, no fa falta comprar les millors del món, en els xinos i tot això en tenen, d'aquestes així més senzilletes, ja van bé. O si no, podem fer servir tul. Vale? Jo aquest tul el tenia... no, aquest no. Aquest me l'ha donat a l'Ale, el Quecho, que moltes gràcies, Quecho, que ja veuràs que xulo quedarà. I després farem servir aquí. Si nosaltres ho reciclem tot, eh? Pot de gelat serveix per guardar coses. Opa, que em cau. Alicates, per tallar el filferro i així, que ara us ho ensenyaré. I filferro, que n'hi ha de diversos tipus, diverses mides i diversos colors. Aquest tipus... ui, mira, queda un tros. Ai, espera, que sempre passa. Aquest tipus és així, més finet, que es doblega molt fàcil. Per aquest tipus de manualitat no serveix molt, perquè la que estàs aquí, amb tot això posat, si és d'aquest tubet, costa més, o sigui, costa més. Costa més de treballar-lo perquè se't va doblegant, i a més un cop ja el tens fet és molt fàcil que se desmanegui i no quedi rígid. Després tenim aquest així una miqueta més finet, vale? Més fàcil de moldejar. I després ja tenim, opa, que s'enganxa, tenim aquests més gruixuts. Amb aquest, que és de 1,2, ja n'hi ha prou, i si és de 1 un mil·límetre ja més que suficient. Vale? Aquests altres ja són més grans, no sé de quan és, d'un i mig, de dos, el diàmetre, i aquests són 0... És que ho posava el paper, però no el tinc. 0,5, una cosa així. Aquests, per una altra cosa, els guardarem. Vale? Ai, poso aquí, això ho apartem. Després, per decorar... I després, per decorar, tenim aquestes carbassetes, que les podem posar per aquí. Tenim aquesta així més gran, que la posarem... Aquesta té forat, és per fer, per posar-li cosetes, llumetes d'aquestes de LED o així, però nosaltres li podem posar carmelets, per exemple, fer la corona i que vagin aquí posant, amb altres així posades, i el tul. Hola, Aurora! Hola! Què fas així decorada? Pues... estic fent la demostració de més o menys com quedarà. Molt bé, vale? Vinga, a lo que nos truje Chencho. A lo que nos truje el Chencho. A veure, Chencho. És que m'ha caigut una... fet cloc, cloc, cloc. Ja t'he sentit, ja. Cloc, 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 cloc. Estava aquí decorant i posant unes fotos i sento... pam, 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 pam. I un silenci sepulcral. I 10 minuts més tard... com venia diciendo... com si no hagués passat res, tot digna a ella, saps? Home, és que... ante todo, nens, la dignitat. Mira, podem fer que la corona sigui així i que les banyes vegin per aquí dalt, o podem fer que vagi més així, rotllo princesa Disney, vale? Les corones aquestes que porten així, i que surti per aquí com aquesta, vale? Aquesta és la mateixa diadema posada així i el filferro cap amunt. Què passa? Que aquesta la farem amb així, i ja veureu, perquè el tema està que si jo amb això tan finet l'enganxo aquí amb silicona, a la mínima em caurà, i si li poso els filferros no hi haurà espai, també em caurà a la mínima. Aleshores, li farem com així, vale? Farem una tira cap endarrere i amunt, perquè després podem enganxar bé les coses sense que se'ns caiguin, vale? un recogidito. Aleshores, anem a començar. Tallarem el filferro. La gent normalment diu, no, sí, això ha de ser 5 centímetres, 25 centímetres, no sé què, no sé quantos, com més us agradi, vale? Jo el faré a la mida
de el paragüero, que vol dir que agafo, faig així, vale, aquesta alçada m'agrada, la carbassa aquesta aquí, la carbassa aquesta aquí, vale, superbé. Aleshores, com que això serà doble, s'ha de tallar doble, l'enganxo així, i ja veureu per què, no, el tallarem una miqueta més, que estic pensant. Sempre a vegades és millor passar-se de largo que de corto, perquè de corto no pots rectificar, de llarg sí. Aleshores, ara aquí ho dobleguem així, d'aquesta manera el posem aquí així, l'entrem així, tipus forat, ja. I ara la idea és anar ajudant-se. Això, si ho feu amb els fills, amb els nens, o ja són una miqueta més grans, o els heu d'ajudar. Vale. Si el filferro és més petit, pues, evidentment és molt més fàcil. Vale. Més o menys, opa, s'ha de comprovar que hi entri. Potser, ai, espera, així, que quedi així, em queda massa lluny, el posarem una miqueta més cap amunt i ja està. Així. Vale? Si us queda així, al principi dius, quin desastre, que malament que queda i així, però no passa res, és normal. Vale? Al principi sempre és com, no, m'està quedant horrible, m'està quedant fatal, és que no pot ser. Cap problema. I ara, doncs mira, farem un parell més al costat perquè així tingui tres puntes. Aleshores, si aquest és així, el farem d'aquest tamany. Vale. Aquests sí que els tallo iguals perquè em pugui quedar més o menys. Tampoc fa falta que quedin exactament iguals. Tallem així. Aquests els enroscarem també igual. A vegades el que passa és que dius, ai, és que no puc, no queden exactament iguals, però no passa absolutament res. El que vull que em quedi cap endarrere, poso els forats aquests cap endintre. I el mateix procediment. A veure, a veure. Molt bé, nena. Estic molt orgullosa de tu. Això li fa com mega ràbia. Cachondeo! A veure, què faríem de la vida si no ens cachondegéssim una mica? Sí, però no, què faríem? Però no de la teva pobra germana aquí, sí, patint. Sí, sí, sí. No, sí, pobra, pobra germana teva, aquí patint les conseqüències. De què? No ho sé. Hem de mirar, vinga, ja m'ho ensenyaràs després, eh? Lo que vindré a supervisar-te. Supervisión! Super! Super! Visión! Vale. Vale. Més o menys, ha de quedar així, vale? Oh, és que es mouen, és que no sé què, és que no sé quant, sí. Ja. És normal. Aleshores, la idea està, que això ho apartem, perquè fins al final no ho necessitarem. La idea està, aquesta és fixar-ho. Si ho fixo així, amb silicona i tot això, es pot fer, o es pot agafar i posar-hi directament les gasses o el tul. Aleshores, jo el que faig és, li poso un puntazo de silicona, que no l'he posat a calentar, encara més tinc l'enxufe al quinto pepino, vale? Aleshores, cortamos un poco, anem a enganxar-ho això i anem al siguiente. Ui, que està això aquí, aquí en el plano, posat, que queda malament, però segon que tinc el monitor mirant cap a l'altra banda, no passa res. Pues ara guardem això, així una mica, i esperem a que se'ns assegui, que ja l'he enxufat, i esperem.
Pues ja està, ja tenim la silicona aquí posada calenta. Aleshores, el que farem és, on vulguem nosaltres, vale? Jo m'he preparat i penso, pues, més o menys anirà així, sí? Li agafem i sense por li posem silicona per tot arreu. A veure, vale? Si està molt líquida, pues és complicat. Si ho fan petits, els pares, pues, aquesta part sí que l'heu de fer amb ells. Si ja són més grans, de 10, 12, ho poden fer ells perfectament, però tu estan allà al costat no vaya a ser que tinguem un problema. Perquè a vegades, no, és que clar, és més petit, no se pot fer-ho, i això... A veure, sí que ho pots fer-ho, sempre i quan hi hagi algú vigilant. No és, venga, té la pistola de silicona, ahí te quedas. Pues no. I ensenyant-li com s'ha de fer. Perquè a més els agrada amb ells fer les coses i després dir, mira, mira el que he fet. Vale, això encara està una mica mullat. Aquesta, així. Doncs ja està, ara sí que l'hem enganxat. Queda així, vale? Mireu que queda com raro i sempre com, no, per favor, què és esto, no sé què. Què passa? Que quan fas manualitats, al principi, la gent pues, vol que quedi perfecta des del primer moment. I no, no queda perfecta del primer moment. Sembla un desastre. Tu vas fent i penses, ai, Dios mío, ai, la mare, això no quedarà, això no quedarà, mare meva, mare meva. Però sí, vale? Perquè el que hi ha dintre, el que ja queda amagat, allò no es veu. O sigui, el procedimiento no es veu. Aleshores, ara sí que li puc acabar de donar forma una mica, aquí, així. Ai, aquesta és la carbassa. Quina gras, la grossa. Sí. Vale, perquè la posarem així. Bueno, sí, més o menys, una miqueta més, així. Li acabem de donar la forma que necessitem. Doncs les petites, també. Bueno, sí. I així més o menys quedarà d'aquesta manera. Ai, sempre vaig tapant. Quedarà més o menys d'aquesta manera. Ma, necessito una mà. Una mano màgica. La mano amiga. Bueno, en aquest cas, la mano amiga. La mano hermana. Jo agafo aquesta. Vale, llavors pues, quedaria, per exemple, més o menys així. Sí? Ja, la pistola ja l'he apagat, eh? La deixo aquí, per això, sí, per si la necessitem. Aleshores, què passa? Que com que és de Halloween, no fa falta que quedi allò perfecte, enquadrat, rotllo corona real, que ha de ser tot perfecte, simètric, i així. Aleshores, aquí, pues jo me creo i me hago mi cosa, per exemple, així, aquesta la torcem una mica, ja em sembla que era una mica antena de malament, aquí, ara, això. Vale, una mica el gust, inclús, mira, es podem com mig torçar d'aquesta manera, així. Ah, mira, ho faig amb el paper. Tachan! Doncs, mentre està esperant que s'assequés la silicona, m'he anat obrint aquí el paper, les gasses, per posar-les. Aleshores, el mateix, podem posar només a una, podem posar-les així posades, podem tallar-les a trossos i anar fent. Aleshores, aquí ens hi podem recrear com ens dongui la real i santíssima gana. Parto això. I anem a fer el mejunje aquest que tothom fa, que hi ha gent que diu, no, ha de ser meitat i meitat, hi ha gent que diu, ha de ser més cola que aigua, hi ha gent que ha de ser més aigua que cola, depèn del que vulguis fer. Com que volem que ens quedi dur i que s'assequi bastant ràpid, doncs li posarem cola, li posarem aigua. Jo no li poso gaire, perquè així és més fàcil de treballar amb les gasses. Aleshores, poso una miqueta, remeno, és més que res perquè quedi més líquida i sigui més fàcil de fer-la servir. Aleshores, jo, com per exemple, no m'agrada molt empringar-me les mans, amb això sóc una miqueta, com es diu això? Una miqueta fina, però no passa res. Vale? I a mi, per exemple, amb els nens i tot, el que m'agrada és posar una miqueta i fer. Se m'acaba posar una miqueta, perquè si no, a vegades
penses que necessitaràs una quantitat, li poses molt i després te'n sobra. Aleshores, per mi, jo crec que el millor és anar fent poquet a poquet. Si remena bé, que notis que quedi líquida, no gaire, tampoc. I vamos a proceder. Pots sucar-ho, si poses més, pots sucar i anar fent. Si no, opa. Aquí posem, així. Sí, no m'agrada pringar-la, però al final m'acabo pringant. Doncs vale, jo ja està. Li he posat 3 o 4, ha quedat així, a veure si puc mig ensenyar, ha quedat així d'aquesta manera. Sí, sense gaire complicació, hem anat posat així com més ens ha anat agradant. I ara ho hem de deixar que s'assequi. Aleshores, truco per treure's el pringui aquest de les mans. Si tu ara agafes i vas a baix, vas a baix perquè nosaltres tenim el lavabo baix, a rentar-te les mans és un caos, és un desastre. Aleshores, la idea és, les has de deixar que s'assequin una mica, que tarden res, 5 minuts, i després fas rotllo peeling, saps? Vas traient així, d'aquesta manera, i surt perfecte i no et quedes enganxós. Si no, estàs rato traient sabó, no sé què, aigua, i com a mínim és la manera més fàcil que he trobat jo. Vale? Aleshores, doncs apagarem això i ho hem de deixar que s'assequi un parell de dies, un dia o dos, depèn de si fa molt de fred, si fa molta humitat, o el que quan estigui sec, doncs continuarem. Fins després! Mira, Mar. O sigui, ara ja està sec, vale? Llavors només has d'agafar i anar fent així. Però surt molt més ràpid que no pas estant aquí. Encara està una mica mullat, però bueno, la idea és que fas així i... Ah, està mullat. Em sembla una mica, te'n recordes de Gouvet? Sí. Em sembla una mica Gouvet. Està una mica mullat. Però bueno, aquí. Això. I tardes molt menys que no pas l'altre. Així. I ja està. I vas fent. Amb paciència. Doncs ja està. Agafes una mica i després agafes aigua i sabó, fas així i surt tot perfecte, no queda res i no empringa res i és molt més fàcil i ràpid. Doncs, oh, ja està sec, que guai, com mola! I ens ha quedat així per davant i per darrere veieu que està així bastant, que dius ui, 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 però no passa res perquè ara veureu el que farem, vale? Aleshores, el primer que farem és pintar. Aquí agafem, jo el farem amb color negre, aquí aixugo una mica. De mentre, aprofito per posar la pistola de silicona, que és pon silicona en tu vida, hagas lo que hagas... Ha dit pon silicona. Hagas lo que hagas... O precinto, també. O precinto, li he muntat aquí una gincama que va saltant. Sí, però no passa res. No passa res perquè jo ja estic acostumada. Què vas a fer ara? Ara pintar això així, en plan cutre, perquè com que és de Halloween, o sigui, agafarem i farem així. Xin, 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 xin. I això ho arreglarem per darrere perquè quedi maco. Vale? Perquè... Una cosa. Què? Perdona, Això no quedarà brut, oi? No. Perquè aquesta pintura es treu i a més a casa podeu posar paper de diari i així, però jo aquests tools són perquè s'embrutin. O sigui, això si tu, per exemple, si jo em taco ara... Sí. Què? Si tu ho taques, doncs te'n vas rentar. No, però vull dir que es treu amb aigua. Aquesta sí. Aquesta és pintura acrílica de tota la vida. De tota la vida de Dios. Vale, ja està. Me'n vaig. All of the life. It's pinture of the life. Ara està aquí la mare així mirant com per darrere. Estava així com mirant com per darrere perquè he perdut un guant. Anava amb un guant a la baile perdut. Que raro. Ah, mira, aquí. Ja està. Que raro. A passeu. A passeu.
Doncs més o menys la deixem així. Com que és de, així de Halloween i això, pues, que quedi així, pues ja mola. I llavors, ja aprofitant, aquí el pinzell, i tenim la pintura daurada, que a mi m'agrada combinar i fer coses, aleshores, és que no tenia un altre pot i he fet servir aquest. Tancarem aquí i agafarem el daurat una mica i farem lo mateix, però més, encara més. Doncs així queda, més o menys, vale? La idea és agafar, per exemple, un tul de color negre, que jo tenia aquí la part aquesta d'aquí dalt, i el que farem és, ho enganxarem així, arrugat, ara ho poso així malament, posarem així arrugat perquè surti per aquí i així quedi com per aquí fora, i després li enganxarem les carbasses. Aleshores, com ho enganxarem? Amb silicona. Què passa? Que s'ha humitejat una miqueta. Agafarem un secador i, per anar més ràpids, i ho assecarem. Nosaltres en tenim uns de manualitats, però si no, es podeu fer servir el secador de casa, que aquest és un d'aquests antics vells que teníem, que per secar-se el cabell no va massa bé, però per fer això, oye, pues mira. Vale, pues ja està més o menys sec. Ara sí, agafarem el tul, agafarem una part, la de dalt, la del mig, i munyoc i per sobre. Vale, per exemple, hi ha algun moment que quasi no crema, llavors, però que encara es pot enganxar, si cada, veieu que ha quedat una mica desenganxat, podeu apretar amb les mans i així queda més, més dur. I ara aquí, per exemple, li deixarem un tros així, rotllo velo. I com que és així de tètrico, pues, li fem així uns tijeretazos al tuntun, a voleo. Aleshores, anem a posar-li les carbasses. N'agafem una, li posem pegamento aquí al darrere, li posem pegamento aquí al cul, que és més fàcil de posar-li aquí, i ara s'ha d'encertar una carbassa. Ara anem a posar les altres, farem el mateix. Ens queda així d'aquesta manera, esperem que s'assequi una miqueta. I aquí les puntes, com que sempre queda una mica del filferro, hi ha dues opcions, el podem tallar, o el que faré jo és, li canviaré la pistola. Nosaltres en tenim diverses, i n'hi ha unes que sempre les tinc amb color transparent, i després n'hi ha una o dues que les tinc, doncs una amb platejat, l'altra amb daurat, l'altra amb el color que sigui, vale? Perquè així, si estàs a meitat de la barra i vols posar-li un altre color, pues, és el que hi ha. M'agradaria més que fos en daurat? Potser sí. Aleshores, aquí té unes perletes, així, d'aquí, de color negre, que li posarem a les puntes. Aleshores, deixem que es refredi, miro on estan les puntes perquè ara no les veig. Aquí n'hi ha una, aquí n'hi ha una altra, aquí n'hi ha una altra. Doncs ara sí, ara ja està. Pues posem aquí a la punta, jo li poso una bona peça i després aquí li enganxo la perleta. Així queda maco. I fa més goig. Mira, ja que estem, li podem posar així una mica de silicona d'aquesta així, com si fossin telaranyes. Que a vegades tu veus les coses i dius, ai, mira. I quan les fas, així. Quan les fas queden bé. I, per acabar, tenim el tul verd, que es canviarem una altra vegada i que farem la pistola de silicona transparent. I la part aquesta d'aquí, del davant, que sempre queda com més malament, doncs ho arreglarem. Li posarem aquí un tros de tul verd. Tallarem així, perquè si no es quedarà tort. I després, si volem fer alguna altra cosa, ens serà més complicat. Per no tenir que tallar tant, fem així, així. Tallem... Ui! Si és molt llarg, és molt fàcil que se te'n vagi anant. Aleshores, això aquí així, i ara la idea és anar enganxant-ho d'aquesta manera. I si ens fa falta més, doncs li posarem més. Doncs, tachan! Ja la tenim feta. Ha quedat superxula, mira, Mar. Espera, que ara estàs.
Espera, un moment, que la poso. Ai, ai, que s'ha manat. Ué, ala, ja està feta. Està feta, mira. Està acabada. Sí. Que fort. És com de muerta. Clar, perquè és de muerta de Halloween i aquí poses els carnalets i poses les coses. A les castanyes o els panellets. Jo sí. Pam. Truco trato, pam. Pam. I no has d'anar carregant amb les mans? Mola molt. Mola no has de portar Aurora. Una bossa? Mola molt, m'agrada molt. Sí, així amb la moció així. Pues ala. Bravo! Fins aquí, ala, despedeix amb mi, que mira, també va el Halloween. Ai, sí, jo vaig ser a conjunt. Doncs moltes gràcies, ens veiem al següent vídeo de la Halloween. Break! Ui! Ala, paga.